Bon vespre, avui aquí a la nit s'han vingut a cercar les cartes dels nens per la cavalcada dels Reis, per estar reimats. I bueno, som aquí des d'Orient que han vingut avui a cercar tots els desitjos que vol tota la gent. Hi haurà temps perquè dimecres, dimarts arribin tots els reials, tots els lots del poble? Bueno, tenim bastanta de feina perquè som molt de nens, no? Però sí, jo crec que la darrera fuada que ficarem ara podrem tenir tots els regals a punt per dia 5. Claro, dimarts que ve, que és la cavalcada, sortirem a les 7 des de la brigada, arribant als Reis des de Porta Colom, arribarem a les 8 i convidam a tots els pares, mares, fills, padrins, amics, a que vinguin a veure el mot, l'arribada als Reis. És important que tots els nens facin molta bonda per dia 5, que facin bonda en els pares, també en els padrins, no? I ens porten bé durant tot l'any per tenir tots els regals a punt i bueno, que els desitjos de cada un puguin ser realitat si ho es portau bé, clar.